Pero
Solo tiene un cambio.
Una mitja volta i torna endarrere.
Yo soy valiente.
Venga, ahora, presionale ahí. Nada, presionale ahí. Déjala que sale. Bueno. Sí, te creo. Sí, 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 sí. No. Una la baixa cap al braç i la quita cap al peu i l'altra
és que es veu, tenim gravat el partit i es veu, saps? Arriba la pilota per a sobre, saps? I el jugador fa així, amb el braç, saps? Així, tal com tu he fet així. I li donen això. Però pareix ser primers de la seva lliga i nosaltres quarts de la nostra, ja ens hem jugat prou potents. És un premi, ja arribar allà ja és un premi. I a sobre, el pare del millor dels que s'han classificat a Catalunya és el millor de l'Europa. I els altres han partit per molt més. Nosaltres no Ara hi ha alguns més que altres, no? No, però és que tenen l'avantatge també que sembla que a vegades que sigui, però no, està allà i... Que tot això de la costeria a vegades hi pateixes el tio. Sí, no sé què. Que no saps ben bé com acabarà, no? Però el tio ha millorat moltíssim. Però jo estic com a tot connectat. Lliga, copa i... Si es manté el grup...
pero sumando esto con la Copa Carta, con la Copa Girona y con la primera vuelta, 8 años. ¿Cuándo? Programa todo. Una ayuda que una paliza para un partido de prevalencia. Yo no lo sabía. Así me está levantado el mar, y me lo hago con más, y me lo demás en plan. Van a poner a más. Pero el paradón, y la despejaba hacia la banda, y en la banda había uno, y le rebota la pierna y entra ahí a la portería. ¿Quiere o no? ¿Quiere o no? Vale, bien. ¡Acaba! Bien, Diego.
laterales bien. Mira que le gusta, cuando la tengo.
Bien, Mario. Bien, Mario, bien. Perquè no tenen canvis i no està la zona. Bueno. No. No, si els tinguis 3 jugadors a pista. 3 jugadors. Sí, que estem faltant. Altres dies ha vingut l'any passat amb 5 justos. Sí, això... Mira, el dia del Palafolls... Bueno, però el dia del Palafolls va venir l'Atlètic a jugar 5 justos. 6, però el dia del Palafolls eren 30 a la banqueta.
bien. Bien, mal. Bien. Ahora, que a mí me la hubiera hecho una vez, Ahora, a ver, Marc.
Que quede claro, ¿eh?